en aquest webinari el que us ensenyaré serà, o us explicaré, millor dit, serà resoldre la pregunta què és això del llibre de qualificacions, quina és la informació que recull i quina és la informació que ens pot donar, doncs, com es configuren els pesos de les diverses activitats que jo tinc a l'aula perquè em faci aquest càlcul automàtic de la nota total del curs. Després també podem veure com podem fer modificacions puntuals d'algunes qualificacions als estudiants, per exemple, en casos en els que es faci un treball en grup, no? És possible que ens interessi que un dels membres del grup pues, tingui una nota més baixa perquè no ha treballat igual que la resta, no? Pues podríem fer aquesta modificació puntual. O perquè ha tingut algun problema en l'enviament i finalment ens ho envia per correu, doncs també podríem fer una modificació a posteriori, diguéssim, d'aquesta nota. Val? Després també veurem com nosaltres podem fer una visualització del que veu l'estudiant en aquest llibre, de com li queden aquestes notes amb els diversos càlculs de les mitjanes i els diversos pesos. I per últim també que sapigueu que aquest enllaç que nosaltres tenim per defecte a les qualificacions, els estudiants no ho veuen. Som nosaltres els docents els que després de fer les configuracions que considerem adients els hi deixem disponible. Doncs també us ensenyaré com li deixem aquest enllaç disponible perquè pugui accedir a veure aquesta informació completa, no? Amb aquests pesos i aquestes ponderacions que nosaltres li donem, d'acord? Bé, dit això, us mostraré una miqueta a l'aula virtual que farem servir pel curs, més que res perquè les activitats que es mostren aquí seran les que seran de base per fer la nostra configuració del llibre de qualificacions, val? Llavors, simplement us mostro pues, que té aquest apartat inicial de comunicació, d'informació general. Després tenim uns materials d'estudi que estan en un format llibre. I després tenim les activitats. Tenim, per una banda, tres activitats d'aula. Després tenim unes pràctiques al laboratori. Perdoneu. Tenim unes pràctiques al laboratori amb un qüestionari que han de complementar abans d'anar a fer aquestes pràctiques i després dos pràctiques tipus tasca. I per últim tenim un examen. Val? De fet, aquest examen, com veieu, primer teníem una tasca i després vam fer un qüestionari i ja us explicaré per què després quan estiguem configurant. D'acord? Perquè posem dos activitats pel mateix. No? Molt bé, doncs dit això, ara sí anirem a qualificacions, que és el que avui realment ens interessa. A l'apartat de qualificacions, normalment quan accediu directament a aquesta plana, que seria de la primera filera visualització i de la segona informe del qualificador. Val? En aquesta pestanya el que podem veure és una visió general de totes les activitats potencialment avaluables de la nostra aula virtual, les notes, si les tenen, o si no les tenen, en sortiran ratlletes. I podem veure també el càlcul total del curs. Com podeu veure, aquest total del curs aquí no me'l mostra, evidentment, perquè no tinc la graella de qualificacions configurada, no? No tinc establerts els pesos de les diverses activitats. Molt bé. Doncs, què més informació tenim o quines més coses podem fer aquí? Si tenim molts estudiants, també podem filtrar per nom i cognom per poder veure-ho més en detall. Com veieu, quan jo em moc per la finestra, aquesta primera columna queda fixa. Això també ens permet una miqueta la navegació, no? I no perdre l'estudiant que estem consultant. I també a través d'aquest guionet el que podem fer és amagar totes les activitats que són avaluables i mostrar-me únicament la nota total del curs. Això és possible que ens interessi ja doncs, quan gairebé estem acabant l'assignatura per veure una mica com estan quedant les notes. Val? Molt bé, si tornem a fer clic, ens surt aquest quadradet que ens oculta el total del curs. Veieu que l'última columna ja no ens apareix. I si li tornem a donar, tornem a l'estat inicial. D'acord? Podríem dir que en aquesta graella el que tenim són tres estats, no? El primer, on mostrem totes les activitats i el total del curs. El segon, on mostrem
únicament el total del curs i la tercera que mostrem únicament les activitats sense el total. Molt bé. Doncs, dit això, també com podeu veure, hi ha algunes notes que estan ressaltades. Aquestes que tenen el fons de color groc és perquè han sofert algun tipus de modificació. Com ja us avançava a l'inici, totes les modificacions de notes que haguem de fer és recomanable que les fem des d'aquí, perquè al final, per al càlcul total del curs i així sempre comptarà les notes que queden en aquesta graella. D'acord? Molt bé. D'aquí crec que no em deixo res. Molt bé, ara anirem a veure categories i elements, val? Des de la primera filera a la segona pestanya. A categories i elements és precisament el lloc on nosaltres podem configurar els diversos pesos de les activitats, podem fer que un nombre fix d'activitats siguin el còmput del 20% de l'assignatura, etc. No? I és això el que cal configurar perquè aquests càlculs surtin automàticament. Val? Molt bé, doncs jo us he preparat un model que és el que farem servir per configurar aquest llibre de qualificacions en aquesta aula d'exemple. Avançar-vos que farem una qualificació molt senzilla. Ja sabem que a la universitat trobem molta diversitat en aquest sentit perquè hi ha assignatures que es comparteixen amb més d'un docent que hi conflueixen diversos grups i llavors la configuració d'aquesta graella es pot complicar, però bé, entenem que si sabeu aquests bàsics, doncs possiblement bé, perdreu una miqueta aquesta por a toquetejar tots aquests paràmetres i bé, si teniu cap dubte ja sabeu que ens podeu trobar a l'adreça suport.campusvirtual@urb.cat. Ara la meva companya Judit us ho posarà pel xat, d'acord? No patiu. Molt bé, doncs dit això, us mostro quina és la configuració que havíem pensat per a aquesta assignatura en concret. Val? En aquesta assignatura tenim tres activitats d'aula, com us mostrava al principi, que tenen un còmput del 30% de la nota. Després tenim el qüestionari de normes d'ús del laboratori, que seria un 5%. Després tenim dues pràctiques de laboratori, que són un 40%, però que la primera té menys pes que la segona. I per últim tenim l'examen, que té un pes del 25%. Molt bé. Doncs anem per les primeres. Anem a organitzar aquest primer pes de les activitats d'aula. Com que són tres activitats les que fan aquest conjunt del 30% de la nota, el primer que farem serà crear una categoria. Una categoria al Moodle és interpretada com una carpeta, al final. No sé si heu participat en altres webinaris, com per exemple el d'avaluació, on es parla del banc de preguntes, no? Per exemple, per fer qüestionaris. I allí, de fet, també per crear carpetes de diverses preguntes, també el Moodle ho anomena categories. Val? Llavors, és un símil. Categories és igual a carpeta. Val? Molt bé, doncs crearem primer aquesta carpeta per poder introduir aquestes tres activitats i donar-li el pes indicat. Per fer-ho, ens desplacem al final de la pàgina i direm afegeix una categoria. Se'ns obre aquesta finestra i li donarem un nom. El nom ha de ser indicatiu, que vosaltres us ajudi a organitzar-vos. També quedarà visible per l'estudiant. Així doncs, li posaré activitats d'aula. Molt bé. I el tipus d'agregació, per defecte, sempre em surt mitjana ponderada de les qualificacions. Això vol dir que si jo tingués, com en el cas de les pràctiques de laboratori, diverses activitats que hi tenen un pes diferent, aquesta seria l'opció que hauria d'escollir. Però en aquest cas, de les activitats d'aula, són tres activitats que, en fer la mitja, són el 30% de l'assignatura. Per tant, jo li diré que vull la mitjana de les qualificacions, una mitjana simple. Molt bé. Aquí també podria, si despleguem més, podria indicar si vull que ometi algunes qualificacions i així, però això és per un altre tipus d'agregació. I pel total de la categoria, doncs sempre em mostra quina serà la qualificació màxima, que per defecte ja és 10. També aquí podem configurar que el total ens ho doni amb un, dos decimals o sense decimals, d'acord? Ho dic per si a algú li interessa que sàpigui què es faria des d'aquí. Això es pot configurar a cadascuna de les categories del nostre llibre de qualificacions, d'acord? Molt bé,
Doncs dit això, únicament posant el nom ja podríem desar els canvis, desem els canvis i ja hem de crear aquesta categoria, aquesta carpeta. Ara caldria omplir aquesta carpeta amb les activitats que hi formen part i donar-li aquell pes del 30%. Per fer-ho, ho podem fer un a un o més fàcil encara seleccionant amb el checkbox de la dreta les activitats que volem moure dintre d'aquesta carpeta i a baix al desplegable li diríem que les mogui a activitats d'aula. Automàticament les activitats ja s'han introduït dintre d'aquesta carpeta. Veieu? El que us pot ajudar al llibre de qualificacions, a vegades quan tenim moltes categories, subcategories i així, és seguir la línia de la carpeta, no? Que fa així com una forma d'U, com un claudàtor. Molt bé, doncs ara ja sé que el pes que jo li dono aquí influirà a aquestes tres activitats que tinc a dins i que em farà la mitjana de les qualificacions. D'acord? Molt bé, doncs aquestes activitats tindran un pes del 30. Cada cop que jo toqui algun element aquí, als quadrets, he de desar els canvis abans de fer cap canvi més, d'acord? Si no, no em deixarà avançar. Deso els canvis i ara la ficaré també a dalt de tot perquè així també ho mostraré de manera ordenada a l'estudiant. Això també és important, eh? No només que faci els càlculs bé, sinó que, a més, l'estudiant, quan entri a veure el seu llibre de qualificacions, ho pugui veure d'una manera ordenada i fàcil. Val? Llavors, ja tenim aquesta primera part. Ara anem a veure quin seria el segon element. Després teníem el qüestionari de normes, que era un 5%. Molt bé. Doncs el qüestionari de normes el tenim aquí. Tenia un pes del 5. Jo li poso el 5. I desem els canvis. Com que ja el tenim ordenadet, està just sota de les activitats d'aula, perfecte. Ara què tenim? Tenim les pràctiques de laboratori. Com que en tenim dos i aquest conjunt és un còmput del 40% de la nota, faré una categoria. Faig una nova categoria, afegeix una categoria i dono el nom de pràctiques lab. I aquí sí que li dic que l'agregació serà mitjana ponderada perquè realment la primera pràctica té un pes diferent de la segona. No és una mitjana simple. Per tant, la deixarem així i desem els canvis. Molt bé, com en el cas anterior, aquesta categoria s'ha inclòs al final de la graella, de la taula, i introduirem les dues pràctiques a la nostra carpeta. Pràctiques laboratori. Automàticament està carregant i me les col·loca dintre. Molt bé. Com veieu, a diferència d'aquesta altra que havíem creat, en aquesta ens apareixen aquests dos quadres perquè puguem posar la ponderació que tenen aquestes dues activitats. Val? En aquest cas no, perquè era una mitjana simple. Molt bé, les pràctiques de laboratori tenien un pes del 40. La primera pràctica era un 30 i la segona un 70. Això és una recomanació. Sempre que treballem amb diverses categories, comptarem que aquella categoria sempre serà el 100% i així podrem repartir els pesos millor, d'acord? Per això 30 i 70 fan 100, no? I faran d'aquest 40% de la nota faran aquests 4 punts, val? Però per repartir els pesos és més fàcil partir de 100 o de 1, o sigui, o de 100 o de 10, del que vulgueu, però base 10 o base 100. Molt bé, ara les ordenem igual que abans, les posarem a sota del qüestionari. Cliquem a les fletxetes de la carpeta. Ai, he de desar els canvis. Molt bé, m'ho ha recordat. Clico les fletxetes i li dic que ho vull moure aquí sota. Clic. Molt bé.
Ja les tinc organitzades. Tinc el 30, el 5, el 40 i ara em quedarà el 35 de l'examen. Val? Això és el que us comentava a l'inici, no? Penseu en la situació que estem vivint actualment. Jo a principi de curs vaig decidir o vaig preparar, programar que faríem un examen a l'aula i que després jo introduiria les notes al campus virtual a través d'aquesta tasca, perquè així em faria el càlcul automàticament i tot quedaria registrat dintre del campus virtual. Però donades les circumstàncies, finalment he hagut de fer un test, un qüestionari per fer aquest examen. Aquest examen es va fer el dia 4 de maig i ara aquesta tasca en realitat ja no em cal, val? Però jo la vaig deixar perquè hi ha hagut alguns dubtes al respecte de com puc traslladar les notes del qüestionari a aquesta tasca que jo tenia posada per l'examen. Ja us dic que no cal fer això, simplement el pes que nosaltres li havíem donat a aquesta tasca, li traiem a la tasca i li donem al qüestionari. D'acord? Aquest qüestionari tindrà doncs, un pes del 35 i aquesta tasca tindrà un pes de 0. Val? En aquest sentit, de fet, aquesta tasca no ens caldria tenir-la. La podem eliminar sense problemes. Per eliminar-la hauríem d'anar a l'aula virtual amb l'edició activada i a l'edita li diem suprimeix. Val? Però ara imagineu-vos que jo l'he deixat aquí, a part de per ensenyar-vos, imagineu-vos que teniu altres activitats, altres tasques que no tenen una avaluació al còmput total de l'assignatura, però que són activitats pues, de recollir documents, d'enviaments que us han fet els estudiants i que teniu allí, encara que no tinguin pes. Penseu això, que totes les activitats potencialment avaluables, tasques i qüestionaris principalment, sempre les tindreu aquí. Així que busquem una manera de tenir-les almenys ordenades i que no ens creïn problemes en els càlculs totals. Val? Llavors, perquè això no passi, el que us recomano fer és afegir una categoria nova que li direm activitat sense pes i en aquesta abocar totes aquestes tasques que no tenen un pes avaluable dintre de l'assignatura. Val? Llavors, des dels canvis, abans de tot, per si de cas, molt bé. I ara afegeixo aquesta categoria extra, sense pes. Val? Li diré activitats sense pes. I al mètode d'agregació li posaré mitjana de qualificacions, més que res perquè no em apareguin més quadrets i em pugui confondre. Val? Llavors, fem els canvis. I ja tenim aquesta categoria creada. Aquesta tasca, que ara és l'examen, però que podria ser una tasca d'aquestes avaluables que us comento, la passaríem dintre d'aquesta categoria, activitats sense pes, i aquesta categoria, com veieu, ja té un pes de 0. Val? Llavors, no la tindrà en compte en els càlculs de l'assignatura. D'acord? Molt bé, doncs ja tenim el nostre llibre de qualificacions configurat. Hi ha alguna pregunta fins aquí? Hola, Tània. Hola, Judit. Mira, hi ha una pregunta, però jo crec que després ja ho explicaràs. Els elements de qualificació? Sí, els puc explicar ara, també. Com tu vulguis, vale? Ja sí. Li dic que ho explicaràs. Vale, gràcies. A tu. Molt bé. Què és això dels elements de qualificació? De vegades ens pot interessar que en comptes de que sigui l'estudiant que ens hagi d'entregar algun fitxer o ens hagi de trametre quelcom a través d'una tasca, nosaltres volem introduir unes notes d'alguna activitat en concret que no calia de fer aquest lliurament. No? Pues, igual que podríem afegir una tasca sense que l'estudiant m'hagués de trametre quelcom i allí introduir les notes, que això es pot fer normalment, també tenim això de l'element de qualificador, que al final funciona de la mateixa manera. Un element de qualificació és com una tasca o un qüestionari que jo introdueixo aquí i que el que em fa és, em permet introduir notes. També li puc donar un pes i me fa el càlcul total. D'acord? Per exemple, afegiré una perquè ho veieu. Simplement em demana el nom de l'element, també la qualificació màxima, com en el cas de les tasques, per exemple, des dels canvis,
I el que m'apareix és aquest element de qualificació, val? Com en el resta d'activitats jo li puc donar un pes i això després reflexa a la primera vista que hem vist del quadre de notes i serà allí on podrem introduir les notes, val? Això ens pot anar bé, per exemple, per una nota respecte a la participació a l'aula, no? Pot ser una de les maneres de recollir aquesta nota. Però que sapigueu que també podeu crear una tasca i aquella tasca dir-li valoració de la participació i recollir allí les qualificacions. D'acord? Tània, això que estàs comentant, la professora justament ho està dient de que ella ho vol aplicar per ficar la nota de la participació, no? De la seva assignatura. I ja li sembla bé, el que a ella li agradaria que li pogués ensenyar com s'introdueix. Sí, ara ho mostraré. I ja estarà, d'acord? O sigui que moltes gràcies. Vale. Molt bé, doncs com s'introdueixen doncs, les notes aquí? Val? Ara ho veurem, d'acord? Vale, pues, dit això, que sapigueu que també teniu aquest element de qualificació que té la mateixa funció que una tasca sense que l'estudiant hagi de trametre quelcom i que ens ajuda a recollir aquestes notes i d'alguna manera, introduir-les en aquest càlcul total del curs. Val? Molt bé. Doncs, per exemple, ara que tenim aquesta creada, després us mostraré com introduirem les notes. Val? Un cop que ja tenim configurat el nostre llibre de qualificacions, us mostro també les altres pestanyetes que tenim en aquesta primera filera, només perquè sapigueu què són i què volen dir. Tindríem el que són les escales. Les escales són escales d'avaluació. Per defecte ens venen algunes marcades, però nosaltres podem crear escales per qualificar les nostres activitats, d'acord? Per exemple, això es fa servir en les titulacions virtuals que han de fer una prova de validació. Llavors, creen una tasca on allí introdueixen la nota en escala que és validat o no validat, no? Per a aquells estudiants que demostren que són ells els que han realitzat totes les tasques al llarg del curs i d'aquells que no ho demostren, que no es presenten, etcètera, etcètera, no? Simplement que sapigueu que existeix aquesta possibilitat i que si mai l'heu de fer servir, pues, la teniu aquí, d'acord? I podeu crear les vostres pròpies escales. Després tenim la pestanya de les lletres. Això és més dels anglosaxons, no? Que ja sabeu que les qualificacions les mostren amb lletres, en el nostre cas potser no ens cal. Després tenim les pestanyes d'importa i exporta. Començaria per la d'exporta, que crec que té més sentit. Nosaltres ens podem exportar totes les qualificacions dels nostres estudiants o algunes en detall. Mireu, surten aquí totes les activitats llistades, jo puc seleccionar aquelles que m'interessa descarregar i aquelles que no, i me les puc descarregar en aquests formats. Val? Me descarrega l'arxiu i allí el puc tenir, me'l puc guardar i així. No? Aquest potser és un pas que haureu de fer o que us agradaria fer ja al final de curs, quan ja teniu totes les notes calculades i les voleu passar a les actes. No? Doncs que sapigueu que aquí us podríeu descarregar aquestes notes finals. Va? I després, perquè fa l'importa, doncs, evidentment, igual que exportem, també podem importar. Nosaltres ens podríem exportar les notes de final de curs, fer uns arrodoniments i tornar-les a pujar perquè el model quedessin reflectides. D'acord? Només que ho sapigueu. No entraré ni en formats ni res, però simplement que sapigueu que teniu les opcions. Va? Molt bé, i ara tornem a visualització i ara sí que us mostraré que un cop que tenim configurada les nostres categories i els nostres elements, aquí ens apareixen més opcions de filtrat. Com veieu, ja se'ns han ordenat les nostres activitats, ens surten les diverses categories que hem creat. Veieu, per exemple, aquí tinc les tres activitats amb el seu total, el qüestionari, les pràctiques... Bé, queda molt més ordenat i això també el que ens permet és tindre més opcions d'encongir aquesta taula. No? Pues, per exemple, ara m'interessaria només veure els totals de cadascuna de les categories. Doncs donaria
el guionet, com us he ensenyat abans, i només ens mostra el total d'aquesta categoria. També ho podria fer amb la de laboratoris. Val? I així la tinc més escurçada i puc arribar fàcilment al que serien els totals. Val? Bé, com podeu veure també des d'aquesta plana, tenim aquests llapisos a cadascuna de les columnes, és a dir, a cadascuna de les activitats. Aquests llapisos ens permeten fer les modificacions i ens porten a l'informe de vista única. L'informe de vista única és el que ens permet fer aquestes modificacions, d'acord? Bé, si ara jo, per exemple, volgués fer una modificació, perdoneu, cobro les activitats de nou, per exemple, volgués fer alguna modificació de les notes de l'activitat 2, jo li puc, tant puc fer clic al llapis, mireu què em posa vista única per activitat 2, com anar a informe vista única aquí a les pestanyes. Val? Informe vista única. Aquí puc seleccionar l'activitat que jo vull modificar, en aquest cas l'activitat 2, i fins i tot podria filtrar perquè només m'aparegués un dels estudiants. Val? Però per defecte m'apareix el llistat de tots. Per fer una modificació m'he de fixar en la primera columna, aquesta de sobreescriu, i marcaria primer el checkbox d'aquell estudiant, d'aquella filera on tenim l'estudiant del que vull modificar la nota, faig clic i ja veieu que m'ha canviat el color dels quadres i ja puc modificar aquesta nota. Val? Desaria els canvis, m'informa que ja s'han desat i aquí queda guardat. Si torno a l'informe del qualificador, veurem que efectivament s'ha fet aquesta modificació i em surt ressaltat en color groc, com us deia abans. D'acord? Això seria per fer modificacions puntuals. Si jo, en comptes d'anar a vista única a filtrar per l'activitat, li dono aquest llapis, mireu que vaig a parar a la mateixa pàgina. Eh? Són dues opcions d'arribar a la mateixa pàgina. Però, a més, que sapigueu que teniu una altra opció, que és directament habilitant l'edició amb aquest botó gris que ens apareix aquí a la banda dreta superior, que se'ns obre directament aquí, aquest quadre, se'ns obren tots els quadradets i puc fer directament aquí les modificacions que calgui. Val? Tenim també el botó de desar els canvis i ja se m'haurien desat. Val? És probable que algunes vegades, pel que sigui, no? A vegades no sabem per què és, però les coses passen, sobretot amb la informàtica, és possible que tinguem el clauer aquest tancat. D'acord? Llavors no ens permet fer les modificacions, però si li tornem a donar, el desbloquem i ja podrem modificar. Val? Un aspecte que crec que és important també que sapigueu és que recomanem que recolliu totes les notes o que poseu totes les notes a les corresponents tasques, val? Si les teniu creades. No? Si fos el cas aquest dels elements de qualificador, que ara veurem com podem introduir les notes, si teniu les tasques, que aneu a les tasques i allí introduïu les qualificacions, que no ho feu directament des d'aquí. Més que res, perquè si vosaltres voleu introduir informació com una retroacció qualitativa, amb un comentari així, ho fareu més còmodament si ho feu des de la tasca, d'acord? Llavors, per aquesta raó, doncs diem que tot el que sigui modificacions puntuals, doncs que sí, que les feu des d'aquí, perquè a més queden reflectides, queden registrades en un historial que ara veurem, i bé, és com a més factible fer-ho així, val? Vale. Llavors, dit això, també us mostraré, amb la pregunta que ens ha llançat aquesta companya, com introduïm les notes d'un element de qualificació. Els elements de qualificació també ens apareixen, per tant, en aquesta taula, i tant podem anar amb el llapis a parar a la vista única com activar l'edició, se'ns obriria aquí i podríem introduir, d'acord? Ara li donaré el llapis. Aquí tenim
tots els quadres per introduir les qualificacions i, a diferència de les tasques o qüestionaris, la columna de sobreescriu no la podem activar, perquè, de fet, no estem sobreescrivint res, sinó que directament estem introduint unes notes de primera mà, diguéssim, no? Llavors, per això se'ns obre directament, se'ns obren els quadres de text, aquí podré introduir totes les notes, decimals, el que vulgui, val? Mireu que he fet servir punt i he fet servir coma, pel tema dels decimals, a veure si totes dues me les agafa. Val? Que ho sapigueu. I així podria introduir les notes. També podria fer una inserció en massa, que és possible que també, no sé, si feu alguna activitat així de manera global per pujar la nota, ara m'ho imagino, no? Pues possiblement us interessa fer una inserció massiva d'un punt per tots. Pues també la podríeu fer. D'acord? Molt bé, desfaríem els canvis. I ja està. I podríem anar a l'informe del qualificador i ja veurem que aquí tenim les notes introduïdes. Val? Molt bé, doncs ja hem vist com fer modificacions de notes amb l'informe de vista única, amb el llapis de cadascuna de les activitats o fins i tot activant l'edició de tot el quadre. Molt bé. Ara també us volia comentar aquestes tres pestanyetes, de fet una ja l'hem vist, que ens queden aquí en aquesta segona filera, d'acord? L'historial de qualificacions al final és un recull de les modificacions que s'han fet d'una nota, d'acord? Aquí podríem seleccionar un estudiant en concret o seleccionar-los tots. Ara, per exemple, només vull veure els estudiants. Podria escollir de quin element vull veure si hi ha hagut canvis en la seva qualificació i li donaria el botó tramet. I aquí se'm carreguen els diferents canvis que jo he fet de notes. Simplement perquè ho tingueu en compte, que tindríeu aquí un registre de, per exemple, aquest estudiant tenia un 7,50 i al final jo li he posat un 6, no? I fins i tot puc veure on he fet aquest canvi. El gradebook és la graella de qualificacions, el llibre de qualificacions. Val? Després tenim la pestanya de l'informe de vista única que ja hem vist, que és on fem les modificacions. I per últim tenim l'informe d'usuari. L'informe d'usuari és precisament un exemple de com veu l'estudiant el càlcul de totes les seves notes. Val? Aquí podríem seleccionar l'estudiant que ens interessa veure, per exemple, l'alumne 2, i se'ns carrega de l'alumne 2 el seu llibre de qualificacions. Això ens podria ajudar també a fer un seguiment de l'estudiant, no? De poder veure una miqueta com va, aspectes d'arrodoniment de notes, no? Pues veure una miqueta què ha fet al llarg de tot el curs, fins i tot podem veure les retroaccions qualitatives que li hem donat i així, i al final pues, decidir si fem algun canvi o no. Val? Així és exactament com ho veu un estudiant, que ho sapigueu. Per si hi ha algun estudiant que us diu «Ai, és que no veig la meva nota de tal», no? Pues, si feu aquesta vista, ho podreu comprovar. Molt bé, doncs dit això, únicament ens quedaria veure com podem activar aquest enllaç de les qualificacions als estudiants perquè puguin veure precisament aquesta taula. Que sapigueu que per defecte els estudiants quan fan una tasca i vosaltres la qualifiqueu, ells poden entrar a la mateixa tasca i allí mateix veuen la retracció. Ara us ho mostraré. Però que, a més, si tenen l'enllaç de les qualificacions, pues, poden veure com els hi queden els pesos de les diverses parts de l'assignatura, que trobem que potser és més enriquidor. Val? I els serveix a ells també per veure una miqueta com van. Vale? Molt bé. Doncs ara us mostro primer la vista d'estudiant sense que pugui veure aquest enllaç a les qualificacions. D'acord? Aquesta seria la vista de l'estudiant. Tenim l'estudiant 3 que està a l'aula. Ell podria entrar a l'activitat 1 per veure la seva retroacció, que és el que us comentava, no? Aquí pot veure la seva retroacció. Si hi hagués cap comentari el podria veure. Fins i tot quan fem la qualificació
i fiquem comentaris en el PDF aquell que se'ns carrega, i així també el podria veure aquí, el podria veure, se'l podria descarregar perfectament. O sigui, està molt bé aquesta part de retroacció perquè és molt detallada, però clar, no pot veure a nivell d'assignatura com està anant la cosa, no? Llavors, el que hem de fer és, ara sí, des de vista professor, estic com a professora, li habilitarem que pugui veure aquest enllaç de les qualificacions. Per fer-ho, ens situem a l'aula, a la rodeta d'engranatge, edita paràmetres, i aquí on també trobem el tema de la visibilitat del curs, no? Que és el que fem a l'inici de curs perquè puguin veure l'aula, també tenim l'apartat d'aparença. A l'apartat d'aparença trobem diversos indicadors i el que ens interessa és el de mostra qualificacions a l'estudiantat. Per defecte, veieu, surt que no, però si seleccionem sí i desem els canvis, nosaltres com a docents no veiem cap canvi, val? Això també s'ha de dir, però si ara em poso en vista d'estudiant, ara estic com a estudiant i torno a carregar la pàgina, veieu que fins ara no el podia veure, ara ja el puc veure. Si clico a sobre, veieu, se'm carrega exactament el que us havia ensenyat abans. Ell pot veure el pes de cadascuna de les activitats o categories, la qualificació que ha obtingut i fins i tot la retroacció si n'hi ha. D'acord? Molt bé. Un altre aspecte que és molt important que conegueu és com puc ocultar alguna nota a l'estudiant. Com heu vist, per exemple, en el cas de la tasca, no? Aquest estudiant ha entrat a la tasca, ha pogut veure la seva nota, però si té també l'enllaç de les qualificacions, també podria entrar aquí i veure les seves qualificacions. Com li podem ocultar, doncs, el fet que pugui veure algunes notes? Molt bé. Ens anem al perfil del professor, anem a qualificacions, a categories i elements. Aquí podem decidir quines activitats vull mostrar i quines no. Per exemple, ara mateix m'acaben de fer la tramesa de l'activitat 3 i no vull que puguin veure les notes fins que jo hagi introduït totes les activitats i després ja els informaré pel fòrum i els hi posaré visible. Doncs el que puc fer és a edita, li dic oculta. Automàticament m'apareix en color gris, que això m'indica que està ocult pels estudiants. I si jo ara em poso com un estudiant, ara estic com l'estudiant, i torno a carregar la pàgina, aquesta activitat 3 no la veig. Val? Però sí que és cert que sí que puc veure el total de la categoria. Aquests totals de categoria també es poden ocultar, eh? Us ho dic només a mode d'exemple, que si és veritat que voleu ocultar-ho tot, doncs també hauríeu d'ocultar el total de la categoria. D'acord? Molt bé, però no només això. O sigui, l'estudiant aquí no pot veure la nota de la seva activitat 3, però de fet, si anés a la tasca de l'activitat 3, no pot veure la seva retroacció. Aquí li sortiria el missatge de retroacció i tota la informació. Diu que l'estat de qualificació és publicada, però no la puc veure. Llavors, quan el docent decideix tornar a mostrar aquesta qualificació, és quan l'estudiant, ara estic com a estudiant un altre cop, perdoneu que estic fent canvis així una mica ràpid, si torno a carregar, ja puc veure la meva retroacció. D'acord? I a les qualificacions també, l'activitat 3. Molt bé, doncs diria que ja us he mostrat tot el que us volia mostrar. No sé si hi ha alguna pregunta. No, Tània, tot correcte. Molt bé, doncs per la meva part res més. Agrair-vos la vostra assistència, com sempre. Ara la meva companya Judit us enganxarà l'enllaç a l'espai de webinaris que us he mostrat a l'inici. Allí teniu les enquestes, tant per al PAS com per al PDI, i esperem els vostres suggeriments, més que res perquè així
anem avançant amb webinaris de temàtiques que us interessin i us puguin ser d'utilitat, d'acord?